Anem a resoldre el problema número 28 del dossier de reaccions químiques. En primer lloc, com sempre, llegirem atentament l'enunciat. És un problema on un dels reactius no és el 100% pur. El problema diu: quants litres d'oxigen mesurats a 25 graus centígrads i 740 mil·límetres de mercuri s'obtindran en la reacció de descomposició de 40 grams de clorat de potassi en clorur de potassi i oxigen si el clorat de potassi de què disposem és del 95% de puresa. Això vol dir que de 100 grams de clorat de potassi, només 95 són clorat de potassi pur. Molt bé, no ens donen la reacció química, per tant, el primer que hem de fer és formular els diferents compostos que apareixen. Clorat de potassi, italianos en làctic, clorat ve de clòric, l'àcid clòric ve del clor amb valència 5, hipoclorós, clorós, clòric per clòric, 1, 3, 5, 7, valència 5. El clor té un 5, 3 oxígens per superar, un hidrogen per igualar. Això és l'àcid clòric, i el clorat de potassi ve quan un potassi entra aquí i desplaça l'hidrogen. El potassi, liti, sodi, potassi, té valència 1, que no es posaria. Per tant, la fórmula del clorat de potassi és KClO3. I el clorur de potassi, això és un compost binari, ja sabeu, es creuen els símbols respecte als noms, potassi K, clorur clor, el clor, la seva valència negativa és -1, li passa al potassi, i el potassi només té una valència, que és 1, li passa al clor, KCl. I l'oxigen ja sabem que com és d'aquells compostos gasosos que hi ha a la taula periòdica, apareix en subíndex 2. Per tant, l'equació queda: clorat de potassi es descomposa en clorur de potassi i oxigen, no està igualada. Quan tenim un compost sol és molt fàcil igualar perquè un potassi, un clor, ok. 3 oxígens, 2 oxígens. Quin número multipliquem per 2 perquè doni 3? 3 mitjos. Així quedaria igualada, però com sabeu, eliminem un coeficient fraccionari multiplicant tota l'equació per 2. I ens queda 2 de clorat de potassi, donen 2 de clorur de potassi, més 3 d'oxigen. I ara sí que està igualada. Segurament molts de vosaltres trobareu la igualació tantejant en números sencers, que és una altra forma perfectament vàlida per fer aquest problema. Molt bé. I ara anem al problema directament. Tenim 40 grams de clorat de potassi del 95% de puresa. I ens demanen quants litres d'oxigen, que és un gas, obtindrem si els mesurem a una temperatura de 25 graus i a una pressió de 740 mil·límetres de mercuri. Molt bé, és evident que el primer que hem de fer és calcular quants mols d'oxigen s'obtenen i després, amb l'equació dels gasos ideals, convertirem aquests mols en litres. Anem a calcular aquests mols. Coneixem la massa molar del clorat de potassi i la del clorur de potassi, que necessitarem al segon apartat. Resolem el problema. 40 grams de clorat de potassi. No són purs, només el 95% d'aquests 40 grams són purs, clorat de potassi pur. Apliquem aquest factor de conversió. De 100 grams de clorat de potassi, només hi ha 95 grams de clorat de potassi pur. Aquest és el factor que utilitzem per calcular la puresa. Ja tenim els grams de clorat de potassi pur que reaccionaran.
passem aquests grams de clorat de potassi a mols, a través d'un altre factor de conversió, ja tenim els mols de clorat de potassi i a través de l'estequiometria, 2 mols de clorat de potassi donen lloc a 3 mols d'oxigen, apliquem aquest factor de conversió. 2 mols de clorat de potassi donen lloc a 3 mols d'oxigen. Tatxem les unitats i ens dona que es formaran 0,46 mols d'oxigen. Perfecte. I aquests mols d'oxigen, quants litres ocupen? Molt fàcil. Recorrim a l'equació dels gasos ideals, tenim la pressió, però com que utilitzarem la R amb aquesta expressió, necessitem que la pressió sigui expressada en atmosferes. Res més fàcil, perquè per convertir 740 mil·límetres de mercuri en atmosferes només hem d'aplicar aquest factor de conversió. Una atmosfera, com sabem, són 760 mil·límetres de mercuri. I ens dona que 740 mil·límetres de mercuri són 0,974 atmosferes. Ja tenim la pressió. El volum, en litres, és el que volem calcular. La R la coneixem i la temperatura ens l'han donat en graus centígrads. Sumem 273 i ja la tenim en kèlvins. Només ara hem de substituir aquestes dades en l'equació dels gasos ideals. Pressió, volum, mols, R, temperatura. Tatxem les unitats i veiem que estan totes les unitats expressades correctament, aïllem la V baixa, el volum, passant aquest factor a l'altra banda de l'equació dividint, i fent aquesta operació ens dona que el volum d'oxigen en litres és 11,5 litres. En l'apartat B ens preguntava quina massa de clorur de potassi s'obtindria. Doncs molt fàcil. Tornem a començar. Teníem 40 grams de clorur de potassi, del 95% en riquesa, o sigui que només tenim aquests grams reals. Passem aquests grams a mols i l'estequiometria ens diu que 2 mols de clorat de potassi donen 2 mols de clorur de potassi. 2 mols de clorat de potassi donen 2 mols de clorur de potassi. Per tant, tenim una sèrie de factors de conversió enllaçats, fem l'operació i ens dona que n'obtindrem 23,1 grams de clorur de potassi. Problema acabat. Només recordar que sempre que expressem un factor de conversió convé posar les 3 parts, que és el número, la unitat i la substància. Número, 95, unitat, grams i la substància, clorat de potassi pur. Número, 100, unitat, gram i substància, clorat de potassi, en aquest cas impur, amb un 95% de riquesa només. Cal recordar això per no equivocar-nos en futurs problemes.